És un gran tímid. I ningú ho diria, perquè té una projecció acadèmica i mediàtica universal. El color ha estat la via per contrarrestar la seva timidesa. El color aplicat a tot arreu. Començant per les jaquetes. Sort n'hem tingut perquè s'ha convertit en un divulgador de l'economia a nivell mundial. Se'l rifen universitats i institucions de tot el món. I avui el tenim assegut al divan. El tenim aquí. Professor Xavier Sala-Martín, benvingut. Molt bé, Com anem? El veig amb color, però em penso que el somni més important era amb una jaqueta de color negre. Aquí el veiem, fent de 007. I això per què és? Això va ser un calendari diguem, de beneficència per a una, una fundació eh, que es diu Umbele, d'ajuda eh, a l'Àfrica. Sí i llavors vam fer 12 imatges de 12 pel·lícules eh, i a mi em va tocar aquesta. I com ens ho farem aquí amb dos tímids rehabilitats? No sé, jo confio <laughs> en tu. Jo confio en tu. I ara ets un home ric? No, no, no. Però, de fet, vas escollir fer economia, quan eres menut, per ser ric. Sí. Vaig preguntar a la meva família qui era que guanyava més calés. Em van dir que era el meu oncle Joan. Eh, vaig preguntar què he estudiat, va dir economia, i per això m'hi vaig ficar. Però vaig ser un d'aquests afortunats que per les raons equivocades vaig acabar en el lloc encertat. Vaig acabar triant economia, i em va encantar. Eh, però em va encantar no perquè permetia fer-se ric, sinó perquè m'encantaven les matemàtiques, perquè m'encantaven els teoremes, m'encantava la manera de raonar, i perquè la gent que em va educar, diguem, o que em va, em va transmetre aquests coneixements, doncs eh, eren brillants i em van acabar diguem, ensenyant... Jo volia acabar sent com ells, no? I què és això que dius? Que a partir de 70.000 dòlars, de guanyar-los cada any, el que realment has de fer per aconseguir més diners ja no comporta més felicitat. Doncs això no ho dic jo, això una... són els estudis de la... Hi ha una nova secció, una nova branca de l'economia, que... que es diu l'economia conductoral, sí? que bàsicament són psicòlegs, liderats per un Premi Nobel, l'únic psicòleg que ha guanyat el Premi Nobel d'Economia, que es diu Daniel Kahneman, que intenten esbrinar els el, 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 com funciona el cervell humà aplicat a l'economia. I el que reben a la conclusió és que la felicitat instantània, que és diferent de la memòria de felicitat, el que tu recordes, eh, el que tu sents i el que tu recordes, el que tu sents en el moment que fan una colonoscòpia no és el mateix que, que tu recordes que, que t'han fet. Sí, senyor. Doncs, el, doncs la, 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 la felicitat instantània, si a la gent li preguntes ara mateix quan feliç ets, què estàs fent i tal, doncs, eh, doncs la, quan més diners guanyes, més feliç ets, fins a arribar a 70.000 dòlars. A partir d'aquell moment, no i no, diguem, més diners no generen més felicitat. I la raó per la qual és aquesta que tu dius. Que, diguem, fort, que has de fer, no? T'has de complicar la vida massa. I clar, la felicitat no és només guanyar diners, és tenir diners per comprar les coses que t'agraden, per poder que, fer que els teus fills no passin necessitat. I ara ets feliç? Sí. De l'1 al 8 o del 0 al 10? Del 0 al 10, que és més clar, va. Del 0 al 10... Eh... Quin nivell de felicitat tens? Instantani o record? <fixi> Clar. Eh. Ara, què, ara aquí, què? Instantani, estic una mica nerviós. Això de, sí. això de parlar... Les càmeres, tot això, però... ho deixem amb uns 5, 6, ara? un 5-6, ara? Instantani, 4,7. 475, si vols. Ja ho veig, esclar, de... I, però així és en global... Però en global, la meva satisfacció vital eh, és molt elevada. Eh, diguem, estic molt feliç amb la meva parella d'ara, la meva dona, la meva esposa, eh, amb els meus dos fills, la Úrsula i el Max, eh, amb la meva família, estic... Eh, diguem, a, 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 a través d'un moment... 9, 73? 73 o 74? 74. Tu ja, deus tot anar no a dir, eh? Que això fa pinta d'un excel·lent. Mira, va, tu que ets un, un nen de... Com ho he de dir, això? De Sabadell, Cabrera... Eh, com t'ubiquem? És complicat, o sigui, la, la, la família del meu pare són sí. de Mataró, eh, sí. i vivien a Cabrera de Mar, eh, i, però el meu pare i la meva mare, els dos, eren mestres a Vellaterra. Mm -hmm. I llavors, clar, jo des de petit, com que ells treballaven a Vellaterra, doncs jo... Mira, aquest sóc jo, aquest de petit. Ets tu, eh? I, eh, doncs vivíem a Bellaterra i vaig anar a l'escola, vaig anar a la primària a Vellaterra, des de la secundària a l'institut, a Sabadell, i a la, a la universitat també veia terra, i després de la universitat ja vaig marxar cap a Amèrica i ja no he tornat. Emili Sala i Maria Martín. Per què fa servir el cognom Martín? Això ha estat volgudament. Sí. Per què? Perquè estic molt orgullós de la meva mare. Sí. La meva mare va ser mestra meva, professora de Ciències Socials. A més, estic molt orgullós de... una de les grans satisfaccions que tinc a la vida encara ara, encara ara, és que em ve, em ve gent estranya, pel sí. pare pel carrer, gent més gran que jo, i em diuen... Vaig ser estudiant del teu pare. Oh, vaig ser estudiant de la teva mare. La millor mestra que he tingut a la vida. I això és una de les coses que m'omple de felicitat. No? La, la... Perquè, clar, jo també sóc mestre, no? I, sí. i, I sé de la importància... I vaig ser estudiant. I sé de la importància que van tenir els grans mestres sobre la meva vida, i ser el dolent que pot arribar a ser un mestre. O sigui, mestres que t'han fet avorrir la química o la física, o coses que a tu t'agradaven i ve un mestre desastrós i t'ho fa avorrir, i canvia la teva vida per complet. Uh, doncs la importància dels mestres bons, per mi, a la meva vida, és molt, molt, molt important, uh, com a receptor i, com a, i com, a, com a professor, i com a fill de mestres, de mestres d'escola. I llavors uh, m'encanta quan algú em para pel carrer i em diu el teu pare, o la teva mare, van ser un dels grans mestres. I com que estic orgullós de, la, de, la, de les dues pare meves la famílies, mare. el pare i la mare, vaig decidir que el meu nom... La marca. El meu nom, diguem, el, el, sí. el que fi, signo als llibres i signo als articles acadèmics, des d'allà des del principi, era Sala i Martín. Com que vivia als Estats Units... Encara més. Com que vivia als Estats Units, vaig haver de posar guions perquè si als Estats Units tu poses Xavier, Sala i Martín, és que ells tenen el nom, després hi ha el middle name, el nom intermig, diguem, i el nom de la, del pare. La, la mare agafa el nom del pare, també. Sí, o sigui, les sí, dones sí, sí, canvien sí, sí, de sense, nom. Sense, sense cognom, seu. De, sí, perden el seu cognom, el del seu pare, i passen a tenir el del marit. Doncs bé, clar, jo, eh, si al principi signava Xavier, Sala i Martín... Eres no? el senyor Martín, clar. I, I arribava, no, era el senyor I, Ah, ets el senyor I. Sí, Ve de... tu aquí, que ets el senyor I. Sí, sí, perquè pensàvem que era xino, perquè, clar, Xavier, S, I. I, quin... I, I, clar, que, que rebia targetes de crèdit, allò que reis sí. un sí. de crèdit, Xavier, S, I. I... I no, no, pot ser, i llavors ser. vaig decidir posar els guions i a partir d'aquí ha quedat quin... els guions. Quins valors t'han transmès els pares, més enllà de que fossin bons professors? A veure, el, jo hi he pres d'ells a ser bona persona, o intentar ser bona persona, és o important. el valor, el valor de ser bona persona. A banda dels coses acadèmiques, eh? O sigui, sí, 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 jo hi he pres d'ells també a ensenyar a posar-me l'empatia, o sig els mestres han de ser empàtics, han de ficar-se en el cap de l'estudiant, saber què és el que sap i què és el que no sap i trobar la manera de ficar-se dintre del cap perquè aprengui una cosa. O sigui, la professió més empàtica que hi ha al món és la de professor. Si tu no ets empàtic amb els teus estudiants, si tu no saps el que saben, si no saps com, com moure hi... les tecles... Com del, els hi costa, del seu cervell. clar, i que els entusiasma... I llavors aquesta, aquesta capacitat d'empatitzar és una cosa que vaig aprendre de, dels meus pares, també. O sigui, diguem la, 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 la importància de ser bona persona diguem, a banda de coneixements i de tots els valors, diguem, el ser bona persona. I, de fet, això és el que busco en el meu fill, uh, en els meus fills. Uh, ara, i com el meu fill, perquè ara hem estat buscant escoles pel, pel, pel meu fill petit, la, la filla gran ja, està, ja no està a l'escola, doncs... Uh, uh, moltes escoles et intenten vendre, doncs, això, aprenen això, són més creatius, són més tal, més qual, et, et venen la moto, i a mi l'única cosa que m'importa és que sigui bona persona. O si sigui, els nens quan surten aquestes coses, són bons nens o són bons nens? Uh, jo sóc professor de molts nens que van estudiant economia per les raons equivocades, <coughs> estudiant economia per les mateixes raons equivocades que vaig estudiar jo. I que tenen una ambició brutal, eh? Estic parlant de d'estudiants que arriben a Colòmbia sí. amb una ambició brutal, volen arribar a Wall Street i ser... ah, uh, i són mala gent. Com, què vols dir que som mala gent? I quina diferència? És a dir, quan dius aquesta persona és bona persona i aquesta no, què, quina és la diferència? Quan busca només un objectiu sense importar-li els mitjans. Ah, oh. això és <coughs> maquiavel pur si tu intentes, diguem, jo el que vull és arribar a dalt de tot d'una empresa de Wall Street i per això faré el que sigui, no? A, diguem, donar-me de cops de cols amb qui sigui, gairebé matar qui sigui per sí. arribar allà dalt. Però es pot triomfar sense fer això? Sí. De fet, les Aquí persones tenim... les accent. persones que jo conec que han triomfat són, són bones persones. De fet, les males persones al final acaben caient per una raó o altra. Eh... Va, que me n'has parlat, de l'Úrsula. Sí. Que agafa el nom d'una àvia? Com era aquesta àvia? L'Úrsula es diu 17. Primer té un número, té un número i després sí, clar, Un Número primer? Sí, clar. No li pots posar un número no primer no a una, no un fill. una filla. Uh, I, per tant, es diu 17, amb números romans. I el segon nom, diguem, el middle name, ella va sí. néixer als Estats Units, ella és americana i tota la vida ha viscut allà. Fixa-la, sí. Aquí va néixer? Et cau la baba, eh? Sí, sí. Sí, sí. Ara, això és ara ja, no? Sí, sí, sí. És pastissera. Sí, sí. Ella és... Eh, diguem, va estudiar psicologia. Sí. I eh, de sobte, quan ja estava a la universitat, va... Estàvem, eh, un... vam, vam anar a dinar una colla d'amics, a sopar, perdó, una colla d'amics, al Tickets, ah. i al final del sopar van venir el Ferran Adrià i l'Albert Adrià a seure a la nostra taula. I vam estar xerrant i rient i bevent gin tònics, ells bevien gin tònics. I... Tu no veus gin tònics? I jo no bec alcohol. I aleshores l'Albert Adrià, vaig veure que estava xerrant molta estona amb ella, i... però, bé, però vam estar un parell d'hores, eh? I al final ella va dir vull ser vull estudiar pastisseries. Se'm Però és estar... d'aquella conversa, diríem, sí, sí, que va conversa. néixer la vocació, sí. va veure clar, no? Va veure clar. Van estudiar a l'escola de pastisseria de French Pastry de Chicago. Sí. Uh, ho va fer fantàstic i des de llavors ha estat treballant en restaurants d'estrella Michelin uh, tota la vida. I, i va ser sí. això un... Uh, per això et deia, és molt important trobar una cosa que t'agrada. Eh? Segurament, jo, sense adonar-me'n, doncs la vaig... A conduir. Guiar, dir, escolta'm, has d'estudiar a la universitat, has de fer la... No? I... i això és un error. Perquè és ella la que ha de ser feliç, amb la seva feina. I si és feliç, treballa. Ara es passa el dia dissenyant bombons. Ara és especialitat en xocolateria. I doncs ara dissenya bombons, es passa el dia pensant, fent... Quan té festa, doncs se'n va a casa i, i, i experimenta coses. I i, i, clar, i això la fa ser bona i serà bona i és feliç. Eh, i és un, jo crec que és un exemple d'un pare que amb tota la bona intenció, un pare i una mare que amb tota la intenció del món la guiàvem cap a on nosaltres creiem que havia d'anar, quan en realitat ella havia d'anar cap a una altra banda. A tu, que rebessis una trucada per dir que anessis als Estats Units, que hi podies anar, als Estats Units, amb una beca, no? Vas anar als Estats sí, Units. Sí, em deia que era la caixa. Tot. Va ser un canvi a la teva vida. Sí, sí, però el, el canvi... El, important? Quin va ser? El canvi important va passar 3 abans. anys abans. A segon de carrera, això va ser primer, el segon de carrera, vaig tenir un professor que es, de, que es diu Joaquim Silvestre, sí. que, eh, que era professor en aquella època de, de la Universitat de San Diego, i ara mm -hmm. està a Davis, a, a Davis, que va venir de professor visitant a l'Autònoma. I donava classe de microeconomia, economia matemàtica pura. I em va encantar. O Se sigui, em va encantar tant que vaig agafar tots els llibres de microeconomia que vaig trobar a la biblioteca, vaig fer tots els problemes, o sigui, vaig, em vaig submergir en aquella... ficar eh? vaig aprendre tot, i aleshores el dia de l'examen, i la, la meva nota em sembla que era un 9,9, i la segona millor nota era un 3. I el professor aquell va veure i va dir, eh, tu, qui ets? Eh, has d'anar a estudiar als Estats Units. I jo li vaig dir, no, home, no, vostè no ho entén, jo passo el dia al bar, la seva sí. signatura és una excepció perquè, sí. perquè m'agrada, però no, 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 tu has d'anar cap als Estats Units curiosament, aquest senyor era molt amic d'un altre senyor que jo no coneixia, que es deia Andreu Mascolell, que era catedràtic a Harvard, i el moment que tu et refereixes és quan la meva mare diguem, un dia agafa el telèfon i diu que soc el professor Mascolell de la Universitat de Harvard, podria parlar amb el Xavier. Uh, la meva mare no, no sabia ni qui era, uh, jo, diguem, em vaig posar a tremolar perquè em va dir que m'havia anat més a Harvard i aleshores sí que, diguem, la meva vida va canviar. Vaig anar a passar a viure als Estats Units, vaig anar a estudiar a Harvard, va canviar tot, però jo crec que el canvi va passar aquí dins, aquí dins, tres anys abans. A partir d'aquell moment sí que vaig estudiar, però vaig estudiar amb passió. A partir d'aquell moment sí que vaig treure matrícules d'honor de tot, perquè llavors vaig entendre què és el que volia i el allà, i clar, trobes uns xinos que tenen tres caps, uns, uns tios superintel·lents, que a més no pots dir treballaré més que ells, perquè ells treballen totes les tot, hores del dia. Tot, tot sempre. No, no hi ha... Com ho superes, això? Uh, I llavors tu, clar, t'has de, de llançar tot el dia, només penses en estudiar, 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 Dura, són cinc anys o quatre anys intensius, brutals. És brutal, te n'adones de la teva capacitat jo no sabia que era capaç d'aprendre tantes coses. No era... Però és que els dies tenien 27 hores. Ah, això és una cosa que em vaig jo inventar. Això ho he pres, eh! Sí. <laughs> Amb tu, eh! Com va, això dels dies de 27 sí, sí. hores? Sí. A veure, clar, intentes treballar el màxim possible. No? I llavors, la primera cosa que intentes és dormir menys. I llavors sí. intentes dormir 4 hores i treballar 20. No funciona. Però no funciona perquè el teu cap necessita dormir. Jo necessitava dormir com a mínim 7 hores seguides. I llavors vaig tenir una idea que va ser el dia de 27 hores. Sí. Que bàsicament vol dir treballes 20 hores, dorms 7. Eh, però llavors també enges hores... 3 del dia següent. Exacte. Això vol dir que un dia et lleves 3. a les 9, l'endemà et lleves a les 12, l'endemà et lleves a les 3, l'endemà... O sigui, perds de noció el dia, tot, tot no saps si és de dia o sigui, de nit. La llum estàs... i la... tot això no existeix, no, no serveix existeix, de referent. Perquè... Tampoc existia, perquè estàs tot el dia a la biblioteca. Abans, quan anàvem a la biblioteca, ara, ara treballaria no a l'ordinador. Però abans estaven tot el dia a la biblioteca, començaven a sortir els ordinadors portàtils, diguem, no portàtils personals, eh, els PCs, els primers Macs... Això estic parlant de l'any 85, eh? I, per tant, era... era... Diguem, el temps que el sol era no importava i llavors només importava estudiar estudiar, no estudiar, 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 sí. estudiar i això et feia feliç amb un nou com a no sé què que en deies abans. <laughs> sí? Ah, jo no sé, no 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 o si sigui, ara mirant imaginant la felicitat que sentia llavors, eh, suposo que no era feliç. Però, Però més suposo, en, en aquell moment arribar. era era una obsessió, no hi havia no hi havia alternativa. I aquesta obsessió va seguir durant anys, perquè un cop vaig acabar a Harvard, em van contractar eh, a la Universitat de Yale, que era la millor, una de les millors universitats del món, eh, i vaig ser professor durant, eh, durant quatre anys, fins que em van venir a Colòmbia, van contractar a Colòmbia, i va ser el mateix. Estudiar, estudiar, publicar... O sigui, era una, una obsessió malaltissa per aprendre, per, uh, per escriure, per, uh, per fer investigació, per fer-me un lloc en el món acadèmic, per tenir un nom. Uh, una obsessió que és malaltissa, que no és sa. Eh? Jo Però ara no, ho tens, tot això. No recomano a ningú que ho faci. Eh? O sigui, tots els joves que no? ho, ho, veuen els recomanaria una vida més saludable. I, i sí, sí, tot el que jo volia ho vaig, ho vaig aconseguir. I tens en Max i la Sílvia. Però exacte, la, la, felicitat màxima no ha arribat amb tot això. Ha arribat com? Ha arribat amb, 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 amb la Úrsula, la Sílvia, la el Max. Sílvia. Aquí, aquest, és el Max. Aquest és el Max. Abans hem vist la Úrsula recent nascuda i aquest és el Max. Això és d'ara, eh? Sí, sí. Que té... Quants sí, sí. anys té, és, ara? Ara tres. Aquí és el dia que va començar el col·le. Aquí, el dia aquí, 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 I aquí amb l'àvia. Aquí amb, amb la meva mare. Sí? Sí, sí. La Sílvia no. Tremoleda, que de fet hi vas anar, la vas conèixer eh, per un tema molt diferent. Sí, vaig a la dietista i les tia es fot a riure i diu que fot un senyor amb una americana rosa a la meva oficina. No? Ella no tenia ni idea de que jo era un economista, no tenia... es va, fer riure de la meva indumentària sí. i una cosa va portar l'altra. Clar, és a dir, et rient de tu i dius, mira aquesta noia, està tot ben sí, sí. posat, se n'en no riu. És que és, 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 és un món paral·lel. O si sigui, Ella viu, ella és triatleta, eh, però estava amb el Barça, a més a més. És, és la nutricionista amb el Guardiola, no? Ella estava de nutricionista al Barça. Sí. Uh, després, uh, ella ara, ara és la nutricionista del Manchester City. Ah. Amb el Guardiola. I, i escolta'm, no... Això que una cosa que... va portar l'altra, a partir de la... O sigui, tu vas lligar a partir de la jaqueta rosa. <laughs> Bueno, no, no, perquè ella no, no és el que li va treure amb ella. De fet, no, a tu et de, va treure que ella se'n rigués. de fet, de fet ella se'n va riure, no? Va dir, sí? aquí un senyor amb una, una, americana rosa. Uh, però, no sé, vam començar a xerrar, em va agradar, el, diguem... I és curiós, perquè, clar, ella és una persona que, si no fos per aquest cúmul de casualitats, jo mai, hagués, mai hagués parlat amb ella. Uh -huh. Si no, no és una... dius... Tard o d'hora te la trobaràs a algun lloc del món. No, no perquè ella viu en un món paral·lel. Ella es lleva a les 6 del matí... Però per ella es lleva a estar al Manchester. Tu estàs a Nova York. El nen on és? El nen a Barcelona. A Barcelona. Està entremig, diguem. Entremig. I això com ho podeu fer? O sigui? Doncs hi ha un invent que ha sortit ara que es diuen avions. Avions. Que, diguem, tant ella com, com jo l'agafem... Contínuament. Continuament. I què tal, pare, ets? Ara? Això li haurem de preguntar al Max... Però té 3 anys. <laughs> ja hem pensat de preguntar-li, però té 3 anyets, el Max. Sí. Uh, home, ara, ara estic molt més involucrat amb la Úrsula, la Úrsula em va agafar a l'època que jo era professor de Yale, acabava, estava començant sí. aquella obsessió malaltissa per publicar i per fer, uh, per fer coses, diguem, acadèmiques. Uh -huh. I no vaig dedicar el, el, el temps que li hauria d'haver dedicat. Um, jo crec que amb el Max... Ho dius amb recança, et sap greu? Sí, molt. Li has dit, també, Sí. I què et diu ella? De fet, em diu, eh, doncs, eh, assegura't que no li passa el mateix al Max. És tu, això, eh? M Encaixes? Sí, sí. M Encaixes? Sí, sí, o sigui, és... Eh... I ser pare als 50 i tants, què? Bé. Bé? Millor. Millor. De fet, jo vaig al col·le, intento portar, ara, ara que, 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 diguem, quan estic aquí, portar el Max al col·le cada dia, eh, i... Vaig anar a portar-lo i vaig anar-lo a buscar, eh? Sí, sí. I, de fet, veig els pares joves... Sí. Diguem, no els veig, perquè estan treballant, però veig l'error que estan fent, que vaig fer jo. Què és? Treballar massa? És treballar massa. Hi veus àvies i... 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 Nineres, diguem Sí, sí, les cangurs. o cangurs, això, que van a buscar els nens i els pares no hi van. I penso, mira, això és... jo fa... fa 20 anys. Tinc un munt de llibres, mira, aquí, aquest de les converses, aquí és l'hora dels adeus, aquí amb les quatre barres, economia en colors... En fi, una pila de llibres has fet. Què vols ensenyar a la gent? Uh, Bé, bueno, bàsicament, economia, però sí? el que m'interessa molt és uh, fer l'economia a l'abast de tothom. O sigui, vaig començar ensenyant economia a economistes. Sí. I tinc diversos llibres de creixement econòmic, de teories i tal, que els fan servir els estudiants d'economia. Tinc un de, que fan servir els estudiants de doctorat. És a dir, un llibre matemàtica pura, complicadíssim. Uh, però va arribar un moment que vaig dir, no, és que jo el que vull és ensenyar economia a la meva mare. No? Que, que Creu... ensenyava ciències socials, m'has dit. Que la meva mare era mestra de ciències socials, de geografia, sí. història... Es aleshores... doncs maco, això, eh? Pensar en la mare sí, sí. per fer un llibre i ensenyar-li sí. economia. Sí, perquè a veure, jo no jo crec, crec el, que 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 l'economia s'hauria d'ensenyar com a matèria obligatòria al al no al batxillerat, no, a la a la primària. Però per o sigui... què? Perquè la vida la podries organitzar tota en funció de cost-benefici? No, perquè l'economia no és només cost-benefici, però a la vida tot és economia totes les decisions. Economia és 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 la ciència de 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 les decisions. Com els humans prenem decisions. Eh, uh, la major part del dia tu estàs prenant decisions, encara que no t'adonais que són so, que tenen un o, o són directament econòmiques o tenen rera fons econòmic. I i la gent va pel món sense saber-ne, Uh, vas al banc, treus diners, uh, demanes crèdits, pagues hipoteques, acceptes una feina i no una altra, uh, un salari i no un altre, uh, agafes el cotxe, poses benzina... Tot això són decisions econòmiques al llarg de tot el dia uh, i tots hem vist què passa quan moltíssima gent pren decisions uh, sense equivocades. equivocades i es de sobte ve una crisi i tu tens la hipoteca i no la pots pagar i, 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 i acabes tenint problemes gravíssims que s'haguessin es pogut estalviar si tu, si tu saps una mica d'economia. A veure, aquí, l'equip del divan, tenim faixís. Tenim un obsequi per tu, que potser ens servirà per això. Ara tinc a present. Professor, què és aquest? És per vostè. Uau! Wow. Uau! Wow. A veure... Què és això? Què és això? Una què caixa... És? Una caixa... Xinesa. Obre-la obrir així i així. Bi és un àbac. Aritmètic. Hola. Podem comptar la vida i les decisions amb un àbac? A veure, a la... el, la... això és per comptar. Molt xulo, eh? Superxulo, sí, sí. T'agrada? Sí, sí. La, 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 la calculadora original, diguem. Sí. Uh, a veure, la, la, la calculadora, el càlcul, és una eina sí que que ens és útil, però com deia abans, la, diguem l'important a l'hora de prendre decisions és primer la lògica. Has de fer has de entendre la lògica, si faig això passarà això, si faig això altre passarà allò altre, eh? Lògica. Uh -huh. Però després, un cop tens les diferents alternatives a l'hora de prendre decisions, has de tenir criteri has de tenir sentit comú. I això hi serveix? Això serveix? No, això és una eina. Això és l'eina que et permet, o sigui, el càlcul que et permet... Llavors, a qualsevol decisió, a veure, on posem les coses positives? Com ho comptem, això? Diríem, has de dir, això m'anirà bé per aquests elements. Bom, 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 comptar-los. I, en canvi, m'anirà eh, malament per aquests altres. I on sí. queda la intuïció? I on queda la il·lusió? I on queda el desig? Bé, tot això... Eh, això és, una... <laughs> això és una... Una... un tema <coughs> Que, els... que ara, ara s'està estudiant perquè... Deixa-la, deixa-la, on vulguis, on vulguis. Perquè, diguem, ara estem en el món de la intel·ligència artificial. Sí, senyor. La intel·ligència artificial permet a les màquines, diguem, que tenen una gran capacitat d'analitzar dades i trobar patrons, diguem, de, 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 de fer prediccions molt acurades i, per tant, ens ajuden a prendre, a prendre decisions, Uh, segurament d'una manera molt més intel·ligent que no pas fèiem abans. Però per primera vegada, per primera vegada, uh, hi ha, diguem, se separa sí. la intel·ligència de la consciència. Ah, però això fa por, eh? Diguem, fins ara, la, la intel·ligència, quan preníem decisions, els humans, com tu dius, sí. teníem una part intel·ligent i teníem una part que és la consciència. La, consciència, la, la intel·ligència és la capacitat de solucionar problemes. Sí la consciència és la capacitat de sentir, la capacitat d'anhelar, de sentir amor, de sentir, de sentir odi, de sentir ira, eh, no? tots els sentiments. I aleshores, clar, fins ara, els humans érem els únics del món, pensem que teníem les dues coses. Per tant, intel·ligència i consciència anaven lligats. Ara les màquines són intel·ligents, però no conscients. I la pregunta és, poden prendre decisions malèvoles, igual que nosaltres. Però malèvoles, sense consciència, sense principis ètics, només perquè cost-benefici els hi surt a compte. bueno, decisions malèvoles més grans de la història de la humanitat l'han pres... Les han pres les persones, les pres fins persones. A, fins a, i homes, en general, eh? I homes. però sí, no hi, però, hi, havia una altra cosa són... per prendre decisions. Sí, però, però vull dir, no donem lliçons d'ètica als ser humans, eh? Perquè no, els, els humans els, no, els grans desastres de la història Clar. els hem fet als ser humans. És a dir, que la consciència, no és necessàriament la capacitat de fer el bé. O sigui, se, la, és sentir bé, amor, però també sentir odi. La, capacitat de decidir què fas. No, la, la, la consciència de, de, o... de sentir, la capacitat sí. d'anhelar. Però sí. i sents coses bones i coses dolentes. Tenim una cançó que em penso que t'agrada molt. Is this the real life? Is this just fantasy? Call landslide No escape from reality Open your eyes Look up to the skies and see I'm just a cool boy I need no sympathy Per què t'agrada aquesta cançó? Doncs em va començar a agradar perquè era de l'Iniana, era surrealista, eh? Fixa't en els canvis de... de... De, de, de tipus de música, sí. Sí, ara sembla clàssica, ara sembla rock, ara sembla eh? diferents tipus, diferents ritmes, una bogeria constant. Eh, I i, i, i diguem, de, suposo que no sóc únic, perquè ara mateix, eh, Acaben abans de, fer de la, la pel·lícula, s'acaba de proclamar la, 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 la pel·lícula, eh, la, la cançó més baixada de la història de la humanitat, eh, la que més ha escoltat la gent, per tant, no sóc l'únic. Però és que, a més, això ha aconseguit, ha acabat sent com una mena d'himne familiar. El Max la sap cantar, tota la lletra perquè per, per sàpigues, perquè vegis la quantitat de vegades que l'escoltem. I quan eh, ell l'anomena, el nom que li posa és Galileo. Galileo. Uh, I quan arribem al cotxe, papa, papa, posa Galileo, posa Galileo, i escolta Galileo i canta la cançó de... I canta la lletra, en anglès, eh? Uh, I el mateix passava amb la Úrsula quan era petita, i, i la Úrsula també se la sap de memòria. O sigui, és com... com, un, com un, ha passat de ser una cosa de línia extravagant a, uh, uh, per nosaltres, ser una, una cançó que ens uneix. Els millors alumnes són alumnes noies? Sí. Abans he dit, la, les... arribar a Colòmbia és dificilíssim, només els millors del món. Doncs bé, més de la meitat de la classe són noies. Vol dir que en aquella edat les dones, les noies són millors. A les assignatures, diguem, a la meva assignatura, les millors notes les tendeixen a tenir noies. Uh, però després, i a més jo tinc la tendència a anar a dinar amb molts dels meus estudiants, quan tinc lliure, poso una llista fora la, la porta i qui vulgui venir a dinar amb mi, s'apunten 4 o 5 sí, i anem a dinar. S'apunten a llamar i ja està. Sí. I, I els hi pregunto coses que volen fer i, i, i moltes, durant anys, eh, ja jo, jo porto 35 anys fent-ho, uh, i moltes de les noies uh, volien, quan eren petites, volien, ho dic per un passat, perquè diguem, no ha passat. Uh, moltes d'elles volien ser grans presidents de grans corporacions i tal i qual, però les veus 20-30 anys després i no, no, ens, no ho han arribat, no hi han arribat, no, no ho han acabat sent. Era massa dur el camí? Perquè elles no s'han arronsit així perquè sí. Um, la raó no està clara. La raó no està clara. Uh, perquè, diguem, clarament hi ha molta discriminació a dins de les empreses, però hi ha també una cosa cultural. Uh, una cosa cultural. Uh, per exemple, a l'hora de desaccelerar per tenir fills, uh, per les raons que siguin, sí. normalment a les societats occidentals qui desaccelera és la dona. Hi ha uns estudis molt, molt interessants que venen del món de l'antropologia uh -huh. que uh, fan fer experiments, uh, per exemple, un, un repte Uh, intentem tirar, des d'aquí fins aquí, pilotetes a dins d'una galleda. No? Bé. Aviam quantes en fiques. Uh, però, abans de començar, dic, uh, uh, a l'habitació del costat hi ha una altra persona que està fent el mateix. Uh, jo et pago 10 euros per cada pilota que fiquis. Però, sí. si em fiques, si decideixes apostar, sí. si em fiques més que el que hi ha a l'altra habitació, que tu no saps qui és, uh, aleshores et pago 100 per cada una. Llavors, mires quants nois i quantes noies agafen l'aposta, s'arrisquen. Eh? Uh, doncs bé... El, el, I són competitius, molt competitius. Exacte. Exacte. En, el, en la societat... Califòrnia, això es fa a Califòrnia, més o menys 50% dels homes agafen, s'arrisquen, i 20% de les noies no s'arrisquen. I aleshores això es fa, aquest mateix experiment es fa a dues societats primitives. Una, els Maasai, que són els més masclistes que hi ha al món. O sigui, quan a una, una, una persona i li dius quants fills tens, només et respon els, els mascles. Mares, els... Les nenes no existeixen perquè les canvien per vaques. Um, I després, una, una, una altra societat índia que és matriarcal, que és una tribu que es diu els Kasi, ¿vale? uh, que diguem, els noms passen de mares a filles, la prioritat, si la família no té prou diners per que tots vagin a l'escola van les nenes i no els nens, etc. No? O sigui, és prioritat femenina. Doncs bé, quan es fa el mateix experiment amb els Maasai surt exactament igual que a Califòrnia. 50 nens, 20 nenes. Però com es fa a les famílies matriarcals passa al revés. 50% de nenes diu que sí i 20%. Per tant, ¿no serà una cosa cultural que tenim ja a les famílies, que tenim a la societat posada aquí, que en el moment per, no sé per què, no sé com ho fem, però de la manera que eduquem els nens, les joguines que els hi donem, les prioritats, que, els exemples que veuen ells el a dins de casa... has comprat nines al Max? El Max té una casa de nines. I juga? I li encanta jugar, eh, i fa dinars, i fa, té una cuineta, i fa cuinetes... I té un garatge amb cotxes, també? I té també? garatge amb cotxes, i, si i, trens, tot. i té trens, i juga ell el que vol. I tant si té. I té una, una casa, diguem, gegant, i és un dels jocs que li agrada més, juntament amb cuinar. I jugueu com, com tots dos. Com la seva dos. germana. I jugueu tots dos. Tots tres, vaig, amb la seva I germana, -se. a vegades. Sí, I juguem, sí. I ara? Ara, tu que mires els fenòmens eh, i com va canviant el món, ara que ve, ara que eh, anem veient que els espais de les notícies falses, de les fake news, va augmentant i que arribarà un moment que ja n'hi haurà més de falses que de veritat, que ens serà molt difícil discernir, que, insisteixo, augmenten els populismes, sembla com que cada vegada hi ha més ramat. Esclar que venim de, fins i tot, pagar el rescat dels bancs. Vull dir, venim d'un sistema que s'ha carregat en bona part del propi sistema, eh? en part ara què ve, professor? A veure, uh, jo... T'he dit que tres elements. Sí, això, comencem pels fake news. molt bé. Uh, uh, ara està molt de moda dir que estem a l'era de les fake news. Eh? Uh, tu, que ets una periodista, diguem, que sap molt, em pots dir quina època de la història no hi havia fake news? Sí, però ara en som molt més conscients. Exacte, i això és bo. Abans, l'avantguardia publicava una fake news i tothom s'ho tragava. Bueno. perquè tenien el monopoli de la veritat. La Vanguardia, vull dir, els diaris oficials. La Vanguardia acabava dient si un dia et diuen que les vaques volen, si tu la Vanguardia diu és que volen. I és que volen. Et deia, creu-me. Hi havia un principi de confiança. No dic, eh? la ho dic perquè hi havia 4 diaris o 10 diaris i tu tragaves perquè no tenies alternativa. Però, escolta'm, els diaris han mentit sempre. Ara ho veiem. Per què? Perquè ara pots comprovar. Ara veiem les teles, perquè tenim diverses teles, i podem veure que la notícia és diferent en lloc d'una altra. És com si ara hi hagués una màquina que elaborés molt més la mentida, més sofisticada des del punt de vista no, emocional, no. perquè enredés més. No, el no? que passa és que s'ha democratitzat el dret a mentir. Ah, però això és molt bèstia. Abans només... No, home, abans només mentien els que tenien diaris. Home, potser també Escolta, mentien colaven... els poderosos, eh, en ah, vale, general. Els poderosos et colaven la mentida i tu a tragar És a dir, et, podia... et mantenia... Et mentia l'estat, l'estat des del punt de vista econòmic, tot. Jo veig aquest món molt millor que el món on l'únic que tenia dret a comunicar la seva veritat era el diari oficial. No, no, esclar, vist així, sí. Ah, doncs com, com ho vols veure, si no és així? Catalunya. Com s'ha d'arreglar, això? Com s'ha d'arreglar? Sí. La situació territorial, la situació política, la situació amb l'estat. A veure, jo crec que només hi ha una solució i és que la gent decideixi. O si sigui, jo sóc molt liberal i ja sé que si és, eh, dic una cosa tan liberal i tan extrema i tan ultra com és que la gent té dret a decidir. Però no, no, decidir... No hi, ha altra solució que que la gent decideixi. I jo crec que a, a l'estat espanyol haurà de cedir. L'estat espanyol ha cedit al llarg de la història. Eh, hi havia una època que, havia, que, que en, en, en Espanya no se ponia el sol. Eh? Ai, mira, ara veiem la... A la i la Forcadell, tots, totes dues, eh? Jo I... he la Muriel, que va ser mestra meva. Va ser mestra teva, la Muriel Casals. La primera mestra d'economia, la Muriel. La Muriel. És una, era una gran economista, l'Autònoma. Després sí, sí. la vam tenir a la Corpo, sí, a la sí. Corporació de... Ara de mitjans audiovisuals, eh? Sí, sí. La, et veig que... a mi m'emociona. Sí. Home, jo, en aquella època, diguem, era... era la professora més guapa que hi havia. O sigui, era immensament guapa. Eh? Era moderna i sexy. Tenia... Ella devia tenir 3 o 4 anys més que jo. Eh? Sí. O sigui, nosaltres teníem 18 i ella devia... estava començant, devia acabar la carrera. I, I, clar, tots estàvem enamorats d'aquesta... De... En aquell moment no sabia que es acabaria sent la Muriel, no? La, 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 Que deia, el somni la... sou la vosaltres. Sí. El somni sou sí. vosaltres, deia. I em va fer molta, molta, molta pena quan es va morir. Multa. I els Estats Units, què saben de Catalunya? Doncs mira, gràcies a l'1 d'octubre, molt. O sigui, d'ençà de, de l'1 d'octubre, eh, taxistes de Nova York, que dius, aquest senyor no, mira, no llegeix el diari, quan et pregunten d'on ets i dius, oh, vinc originalment de Barcelona i tal, Uh, et diuen de seguida ah, no us deixen votar, eh, o no us deixen votar. No us deixen votar, aquesta és la idea. Sí, sí. No us deixen votar. Tenen gravat els policies pagant a les iaies el dia de l'1 Això és el que hem vist i això és el que veu tothom. Per més que el Borrell insisteixi en borrar les imatges i en reescriure la història, com fan tots els dictadors, uh, avui dia no pot. Eh? Tornem al tema de les fake de les news. Fake news. Uh, el Borrell està intentant crear unes fake news i no pot, no pot, perquè tot el món té les imatges gràcies a que, a que tots, diguem, tots portem una càmera a la butxaca. Fundació Umbele, què hi fas? Per què la tires endavant? Bé, la raó principal és que hi va haver-hi una catàstrofe... Jo, jo, tinc tres oncles que són missioners, sí. que són capellans missioners, però un d'ells, que estava al Camerún, que va morir, aquest, el oncle Antonio, que eh, tenia una parròquia de Càritas al Camerun, i de sobte i de sobte va haver-hi la crisi de Darfur, la crisi de Darfur, que bàsicament vol dir, vol dir milions de refugiats que es van escapar en els països veïns. I de sobte li arriben amb ell milers de persones, intenta posar-los a dormir per l'església, però quan l'església ja està plena ja no hi cap ningú més, ja no, no sap què fer, i comença a demanar ajuda, truca a tots els seus diguem, familiars i amics i tal, sí. aviam si poden fer alguna cosa, i a mi se'm passa que pel cap fer una fundació. Dic, jo li puc donar tots els meus diners i no ho arreglarem, uh -huh. no? Uh, I, per tant, aquí el que hem de fer és crear un mecanisme, més que no pas donar diners, eh, crear un mecanisme perquè això no ho sigui només una cosa d'un dia. Un vele vol dir futur amb suahili, eh? I com es genera aquest futur? És a dir, com, què dones? Què fa la Fundació? Bé, la, la, el futur, jo crec que passa per l'educació. L'eina fonamental perquè els africans tinguin futur és l'educació. Uh, I, per tant, la, la, les activitats principals de la Fundació... són finançar projectes educatius. Però... però... Uh, diguem, jo fa molts anys que treballo, un dels meus camps d'investigació és l'economia del desenvolupament, que vol dir sí. les economies dels països pobres, i viatjant per Àfrica m'he adonat de l'arrogància, la, de la, de diguem el que jo anomeno, l'arrogància de l'home blanc. Home, masculí, i blanc, diguem. Uh, de la raça. Perquè, I això es refereix a institucions com el Fons Monetari, el Banc Mundial, a moltes ONGs, que, bàsicament, anem pel món pontificant sobre què han de fer els africans. Què han de fer? Decidim nosaltres què hem de fer? En realitat, no tenim ni idea de què hem de fer. Deixa'm donar un exemple. Quan jo vaig visitar una... Jo, jo era professor de Columbia, catedràtic d'Economia de, de, de Desenvolupament, és a dir, gran expert d'Economia de Països Pobres. Vaig, Molt bé. vaig a l'Àfrica, i eh, una monja de Saragossa, que, eh, que era directora d'una escola, i jo vaig allà, li, arribo i li dic, mira, tinc una cosa fantàstica per a les teves escoles, he aconseguit que Intel Intel doni 10.000 ordinadors, doni el software a fet a Anglaterra, l'adaptem per les eh, per, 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 per Gana, ella estava a Gana, eh, en un poble de la costa de Gana, i ho adaptarem, i tal, i qual, i grans projectes, i tal. Em queda mirant amb aquesta mirada que fan les vaques quan miren els trens, saps? Les vaques quan miren els trens una no tenen gravada buida. la mirada. Una mirada buida, una mirada buida. Dic, que aquest, no saben ben bé. Aquest home que m'està dient? I diu, mira, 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 tu, tu vols ajudar l'educació sí. a l'Àfrica? Sí. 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 Necessitem no, bàters. Oh. I jo, bàters? Però què m'està dient? Vostè no sap què és Intel? Vostè no sap... No, necessitem no, no, coses més que, Saps què passa? Que el problema que tenim nosaltres, el problema més greu, és que, el dia que les nenes tenen la seva primera regla, si no hi ha al·levàters, no tornen mai més al col·le. Oh... I ja pots tenir ordinadors, que sense nena no hi ha educació. O sigui, la part principal del sistema educatiu és la persona. Sense nena no hi ha educació, per més intel·s i per més màquines. No? I jo, catedràtic, tota la vida estudiant aquests problemes, en la meva vida se m'havia passat pel cap el vàter. Aquesta senyora, que vivia allà, que sabia de l'educació allà, ho tenia claríssim. I diu, saps què passa? Que nosaltres treballem amb moltes ONGs. Però totes les ONGs el que volen és apadrinar nens. Volen tenir la foto del nen a sobre la tele per sentir-se bé, i que els escrivim una, una carta, que el nen li escrivia una carta, moltes gràcies, sou molt bons, no? Perquè, en el fons, el protagonista de tot aquest espectacle no és el nen o la nena, que és el que hauria de ser, són ells mateixos. Ho fan per sentir-se bé ells mateixos. I, clar, ningú vol tenir una foto d'un vàter sobre la tele. El que vols és tenir fotos de nens. I a mi ningú em financia els vàters, però la meva problema, el meu problema més greu són els vàters. Vostè vol ajudar a l'educació? Vàters, m'entens? quan et dic que el que hem de fer és escoltar què és el que ells necessiten, és a això el que em refereixo. No anar nosaltres a pontificar oh, el que necessiteu són ordinadors. Professor Sala Martín, què és el més important que has fet a la vida fins ara? Què és el més important? Del que ens te'n sents més orgullós. Home, el fàcil és dir els nens, els meus fills. Jo no et demano el fàcil, et dic de debò, diguem mho de no, debò. No, de debò. De debò. Cada De vols, nens? Sí. Sí. I què canviaria si tinguessis una segona oportunitat? No treballaria tant. Creus que hi ha Déu? No. Quan va ser l'última vegada que vas entrar en una església? Sí, malauradament, em eh... <laughs> vaig bastant a l'església per enterraments. Quin llegat voldries deixar a la humanitat? Llegat. Llegat. els uh, gens. I els teus fills, què t'agradaria que diguessin de tu? Que era bona persona, ja em va bé. Què tens uh, previst de fer per ser millor persona? No, home, no, no, és... No... Ser bona persona és una cosa que has de fer cada dia. Intentar fer-ho cada dia, amb totes les teves accions. Uh, i potser tornem al principi. Uh, diguem, totes les accions han d'acabar, d'alguna manera, incorporant la idea d'empatia. D'empatia. Has de, has de ser capaç d'empatitzar. Amb la teva família, amb els teus fills, amb els, amb els teus amics, amb la gent que no coneixes, amb els teus estudiants... Uh, si tu ets capaç d'entendre el que passa dins seu, de la, dins de la seva consciència, aleshores que acaba sent més bona persona. I ara aquell nivell de felicitat que teníem d'un 5 justet al començament, l'hem <laughs> augmentat? Ara que ja s'acaba i anem a, a 6,2. Gràcies. Oh. És molt forçada. Oh. <laughs> right. Gràcies. Molt well. bé. Gràcies, Michael. Gràcies. 6,2. Ah, està malament. So, oh, I need no I'm easy, I'm easy go, go Little high Little low Any the wind goes doesn't really